Júlia Mur i Eloi Casanovas han recollit aquest dijous el Premi Camí Ral, que cada any entrega el Centre d'Estudis de Granollers. En aquest cas s'ha premiat el seu treball de recerca sobre el gegant del Pi, sobre l'origen d'una cançó infantil que té arrels vallesanes. El gegant de la llegenda se suposa que és de Caldes, i és un pagès de Caldes de Montbui, molt alt i molt fort, que se'n va cap a Barcelona per lliurar-la d'un gegant moro o altres històries, i per això i es diu gegant del Pi, perquè va pel camí de Caldes a Barcelona, arrenca un pi i l'utilitza com a bastó. No ho sé, ho valorem molt positivament, sobretot que hem guanyat amb un premi de cultura popular, que és un tema que no s'havia guanyat abans, jo crec que és tot un honor i estem molt contents. El jurat, format pels membres de la comissió directiva del Centre d'Estudis de l'Associació Cultural, ha valorat l'originalitat, el rigor metodològic i la diversitat de fonts utilitzades pel treball. Té aquelles condicions que un bon treball de recerca ha de tenir, és a dir, hi ha un plantejament ben fet, hi ha unes hipòtesis de partida, hi ha una documentació extensa utilitzada, podríem dir que bona part de la documentació disponible doncs, l'han utilitzat, i després han elaborat bé la informació que surt d'aquesta documentació. Durant l'acte d'entrega del premi també s'ha fet una conferència sobre els canvis en la fauna vertebrada del Vallès Oriental.